només érem una colla. Metges, metgesses, infermeres. Va ser el Camerun dels anys 60. Sols veure aquella vulnerabilitat feia sentir la realitat cruel i crua. I vam comprendre, o potser vam sentir, que calia fer alguna cosa. I vam començar comprant un tot terreny. Us imagineu Camerun als anys 60? Nascuts d'aquesta voluntat d'ajudar, potser inspirats pel jurament hipocràtic, mica en mica hem anat entenent amb més claredat que no hi ha cooperació que doni solucions si no s'aconsegueix la igualtat i la justícia. Es diu que els metges salven vides, però la vida no es pot protegir allà on no hi ha justícia, on no hi ha espai per la dignitat. Potser ara entenem millor allò que fem. Entenem que la dignitat comença per allò més bàsic. I en medicina, allò més bàsic no és un medicament. És l'atenció primària, és la sanitat universal. Per això ens resistim a entendre la salut com un sistema fred i numèric que calcula qui va primer, qui va segon i qui simplement no va. Creiem que el dret a la salut, un dret humà i universal, no pot convertir-se en un tros del pastís dels mercats, que no pot ser mercantilitzat, entregat a interessos d'un negoci, valors en borsa, eficiències, eficàcies, dividends i comptes de resultats, per acabar en comptes bancàries i butxaques de vés a saber qui. Creiem que la salut és resultat de tot allò que envolta i determina la vida de les persones. I creiem que masses coses van en contra del dret a una vida digna. No pot ser que la pobresa i les condicions d'aigua i sanejament, treball i recursos, habitatge i medi ambient condemnin tantes persones a la malaltia i a la mort prematura. No pot ser que tantes persones al món morin per malalties que sabem curar i podem curar. No pot ser que tantes persones al món afrontin la ruïna per haver-se posat malalts i haver de pagar la factura del metge. No pot ser que empreses farmacèutiques tinguin beneficis multimilionaris mentre molts països i pacients no poden pagar el preu dels medicaments que es comercialitzen sota patent. No pot ser que els diners es destinin només a unes poques malalties en lloc d'enfortir els sistemes de salut. No pot ser el bloqueig planificat i avalat de la construcció de sistemes sanitaris públics a països que encara no en tenen i es desmantellin els països on ja els tenien. Simplement, la salut no pot ser un negoci per sobre de la vida de les persones. A tot això ens enfrontem i de vegades sentim que tirem pel camí llarg, desagraït, que no llueix. Però creiem que els processos per construir la salut pública amb els ciutadans d'un país són els que provoquen canvis reals a llarg termini. I tan sols som persones. Ciutadanes, metges, infermeres, farmacèutiques, usuaris de la sanitat i persones dempeus que creiem en la salut i en la justícia. Som també els que hem vist, durant anys, arreu del món, com es construeixen uns hospitals per rics i uns hospitals per pobres. I com ja ho hem vist a fora, ara veiem clar com ho estan fent també al nostre continent, a les nostres ciutats, i no ho volem, això. I des d'aquell tot terreny del Camerun, més de 50 anys després, continuem lluitant, cooperant colze a colze amb pobles i organitzacions locals, treballant per teixir xarxes de salut pública, empoderant comunitats perquè siguin agents de la pròpia salut i del propi futur. Podríem contractar metges, infermeres, tot el personal necessari i enviar-lo als països empobrits, però no hi creiem en això. Creiem en treballar amb el personal local per aconseguir millores en la salut de la zona. Creiem que cooperar és treballar conjuntament amb els pobles en allò que els pobles prioritzen per generar canvis profunds. La nostra lluita es dirigeix a reforçar la xarxa pública de salut, ampliant la cobertura d'atenció primària, millorant la planificació i gestió de la xarxa de salut, col·laborant amb la formació del personal sanitari i treballant l'educació sanitària de la població. Perquè aquests són els pilars d'una sanitat per tothom. Però encara hem de fer més. Perquè amb tot això que hem entès i amb tot el que veiem que ens estan desfent a casa i al món, creiem més que mai en el treball polític per defensar els sistemes públics de salut basats en l'atenció primària. És l'estratègia més intel·ligent i més eficient.
és l'eina per resoldre pràcticament el 80% dels problemes de salut de tota la població. Perquè això és protegir el dret a la vida en un món just, equitatiu, sostenible. Defensem i construïm tot això als països on treballem, com a organització local i com a xarxa internacional. Però també recolzem i acompanyem els qui ho defensen aquí. Creiem que no es pot lluitar per la salut només a casa, ni fer-ho només al sud. El problema és global i ens afecta a totes. I mai podrem fer-ho sols, ni mai voldrem fer-ho sols, perquè volem avançar plegats, protegint la vida i la justícia per a totes les persones. Perquè la vida no té preu.